Ja us ho he dit que eren uns grans artistes, eh? Ho han demostrat. Trobo que hauríeu d'aplaudir una miqueta més, també. Bé, ara ja continuarem en la part més acadèmica, més oficial, i començarem a fer l'entrega de les orles a l'alumnat. Començarem per P5. Per tant, que puja a l'escenari l'alumnat de P5A i la seva tutora, Carme Rodríguez.